Moltes gràcies per la vostra participació. Anem tancant, però encara no, aquesta jornada que esperem que sigui del vostre gust i que estigui complint les vostres expectatives. Tot i que, com deia abans el Rubén David, ara potser és una hora ja una mica difícil i complicada perquè s'apropa el temps de dinar, us recomano molt especialment que estigueu atents als propers minuts. Ara ve una conferència de clausura que segurament no serà l'habitual en una trobada o en un congrés o en una jornada com la que estem fent avui aquí al Palau de Congressos de Tarragona. El company periodista que farà la conferència és Toni Orensanz, de Falset. És un reconegut periodista, escriptor i guionista. Ha fet alguns llibres realment molt recomanables. Ha escrit guions per la productora del Terrat i, en fi, ha fet un munt de coses i continua fent un munt de feines professionals en diferents àmbits. Avui el Toni Orensanz ens farà una conferència de cloenda especial, singular i diferent. No en tinc ni idea, però estic convençut que serà així. No tinc ni idea del contingut, però estic convençut de que serà així. El títol de la conferència em sembla que també ho diu tot, amb un interrogant, un altre interrogant que ens plantegem en la jornada d'avui. El Toni Orensanz ens pregunta: us dono hora o un analgèsic? Toni Orensanz. Bé, bon dia. Escolteu, com que normalment he assistit a unes quantes jornades i congressos de tota manera, sempre hi ha una cosa que em fa pensar en un professor de sociologia que vaig tindre, que el primer dia de carrera va dir: els que no sapigueu distingir entre el que és i el que hauria de ser, no us feu sociòlegs. La sociologia descriu el que és, no el que hauria de ser. Què passa? Que normalment aquest tipus de jornades, aquest tipus de congressos, sempre acaben posant l'accent, i no dic que estigui malament, en una cosa com el que hauria de ser. Què hauria de ser l'ideal? I normalment s'obliden de descriure quina és la realitat del sector o de la matèria que sigui que analitzen. Per això jo una mica he decidit començar tocant la pera, una mica provocant, si voleu. Perquè preparant-me aquesta intervenció vaig decidir buscar a Google què passa quan li dius administratiu sanitari o administratiu sanitari. I jo sé que vosaltres sabeu que per la majoria de mortals el que sou és telefonistes. És ben fàcil, mirarem algunes fotografies. Aquesta és una de les fotos quan dius administratiu sanitari. Fixeu-se en un detall, aquí és qualsevol de vosaltres a les 7 del matí quan us truca un usuari i us diu que vol que l'atengueu urgentment perquè fa 3 mesos que li fa molt mal la panxa però marxa de vacances i necessita que l'atengueu ja, immediatament. Fixeu-se amb el telèfon, el telèfon és fonamental. 2, aquí una altra administrativa sanitària que està atenent a un altre usuari que li diu que té molta pressa. Encara una altra administrativa sanitària, de les que et surten quan dius administrativo sanitario. Encara una altra foto, fixeu-vos en aquest cas en el detall, ella no porta bata, no porta esclops, però el que defineix, si tu vas a un CAP, a un hospital i veus una senyora que parla per telèfon, és administrativa sanitària. La bona notícia és que he trobat també una administrativa sanitària que no parla per telèfon, és aquesta, m'ha fet il·lusió i tot. El que passa és que si s'hi fixeu bé, el telèfon no té ni cable, és de 13. També he trobat un home, totes sou dones, els administratius sanitaris en qüestió de Google Imatges no existiu. Hi ha un dibuix i també parla per telèfon. Però sobretot el que us vull dir més enllà de la broma és que no caigueu en la tentació de pensar que aquestes coses només passen al vostre gremi. Som uns desgraciats, ningú no sap què fem, ningú no valora la nostra feina. En el fons, això passa en la majoria de professions i Google Imatges ho continua confirmant. Això és un metge. Quan busques metges, imatges de metges, això és un metge. Fixeu-se que són gent, quasi tots, homes, tot i que la majoria de metges, diguéssim, del sistema mèdic ja són dones, avui dia, l'altre dia m'explicaven, quan tu busques metges o mèdicos a Google Imatges t'apareix aquest senyor, quasi tots són molt guapos, és una cosa espectacular,
siguin grans o siguin joves, s'assemblen més al doctor Macizo, aquell d'Anatomia de Grey, que al Luis Gutiérrez que surt a les mañanes de Televisió Espanyola. I com vosaltres sabeu perfectament i comproveu cada dia de l'any, els metges són una gent que sempre està de bon rotllo, són molt simpàtics. Tots surten somrients. Vaja, jo vaig al metge i sempre m'explica acudits, és una cosa ben curiosa. Fixeu-se, però, que segons Google Imatges, i acabaré ja amb l'acudit de les imatges, hi ha un altre factor que és fonamental, que és que els metges sempre estan amb els braços creuats. Que és una cosa com a curiosa. Braços creuats i segona cosa, fixeu-se la foto, al fonendo. Tots van amb el fonendo les 24 hores del dia. Van al lavabo amb el fonendo, se'n van al llit amb el fonendo. Van a les calçotades amb el fonendo. Alguna cosa m'ha fallat. Bueno, s'està reiniciant. Bé, el fonendo i els braços en creu, que a vegades dius, bueno, i els metges com s'ho fan? Perquè si estan així, diu, m'hauria de palpar, doctor, no puc, que perdo els superpoders. Escolteu, i acabo de dir, en el cas de les infermeres, segons les imatges de Google, la cosa és encara molt pitjor, i no hi entraré. No m'he atrevit a seleccionar imatges, perquè les infermeres a una mà porten el fonendo i a l'altra el lligacama. A veure, més enllà de la broma, el que els vull dir és que totes les professions arrosseguen clichés i problemes d'imatge, absolutament totes. Quan jo dic que soc periodista, fa por pensar que està imaginant la persona que tinc al davant, perquè igual s'imagina una barreja entre Clark Kent, Pilar Rahola, el Ferreres de Telecinco, Pinocho, aquell de 13TV que porta l'ull tapat. I és veritat que en el cas dels administratius i les administratives sanitàries poca gent sap en el món, entre la gent normal, entre cometes, poca gent sap quina és exactament la vostra feina. I és veritat que en el 99% dels casos, i això m'ho expliquen els amics sanitaris que tinc, quan ells diuen que treballen a un centre de salut, la següent pregunta acostuma a ser: si ets dona, ets infermera, no? No sóc infermera. I què fas? Soc administrativa sanitària. Ah, la dels números. Clar, realment, evidentment que aquesta no és la vostra feina i avui dia no en parlarem, però sovint aquesta és la percepció que hi continua havent. I en certa mesura, ara em poso una mica més seriós, això és normal, perquè venim de molt enrere. És a dir, jo tinc 48 anys i quan jo era petit recordo perfectament que al meu imaginari sanitari només hi havia 3 tipus de personatges: el metge, el practicant i l'infermera. L'administratiu sanitari no existia. Jo recordo que anaves al metge al meu poble a Falset, hi havia el senyor metge, hi havia un senyor a una taula trotinada que et donava un número. Aquest senyor era administratiu sanitari? No, era un jubilat. Era un jubilat que igual no li agradava anar a jugar les cartes al bar, no li agradava anar a jugar a la botifarra i passava el dematí així. És a dir, la carrera d'administratiu sanitària des d'un punt de vista de pacient, d'usuari, jo soc usuari de la sanitat pública i m'agrada mirar-m'ho, és una figura absolutament molt recent. I és lògic que tinguem aquesta percepció de que no sabem què fan. De fet, venim de tan enrere que en aquest país les primeres infermeres modernes són les estrangeres que venen a la Guerra Civil Espanyola i s'enrolen a les brigades internacionals. Fins en aquell moment les úniques infermeres que hi havia eren monges que sovint feien el que podien. Per tant, tot el sistema sanitari està carregat de prejudicis. És que fins i tot han canviat les malalties. Avui dia tot són estressos, ansietats, angoixes i virus, molts virus, que hi ha molts virus per tot arreu. I hi ha pacients a les vostres consultes, hi ha usuaris a les vostres consultes que van conviure amb el tifus i amb el paludisme, i no oblidem que al Delta de l'Ebre es va registrar l'últim brot de paludisme que hi va haver a Europa als anys 50, no estem parlant del segle XIX. Per tant, ha canviat les professions sanitàries, han canviat les malalties i, lògicament, ha canviat la vostra feina, perquè és evident que s'heu convertit en una peça essencial del sistema sanitari. Tu pots tindre els millors metges o metgesses, que si el sistema administratiu, si la paperassa, si la documentació, si aquest nexe
entre el pacient, entre usuari i sistema sanitari no funciona res. Per tant, avui dia, i he fet una llista, sou gestors de documentació i paperassa administrativa, però també sou gestors de cites, gestors d'agendes professionals, analistes d'absències laborals, intèrprets i traductors de receptes, gestors de bronques, gestors d'altes i baixes, gestors del registre de salut, patidors de sistemes informàtics imperfectes, gestors d'històries clíniques, mesuradors de pressió assistencial, consellers de pacients desorientats, gestors de sales de consulta, promotors de participació ciutadana. Continuar, analistes i definidors de protocols, psicòlegs de taulell, gestors de compres, educadors de la ciutadania, coordinadors de programes de prevenció, receptors de suggeriments i queixes internes i a totes hores receptors de queixes externes perquè per als usuaris sou, i això tampoc ho heu de perdre de vista mai, la primera impressió del sistema sanitari, el primer contacte, les primeres relacions públiques, els guardians del castell. Sempre sou la porta d'entrada, però a vegades també us toca ser el que barra la porta i diu no, és que el senyor metge avui no el pot atendre, ja se'n pot anar cap a casa. Per tant, sou porta d'entrada, però també sou porta de sortida. Sou accés, però sou barrera. I a més, ara em feia gràcia, perquè era, i sou radars i sou professors de cursets de natació. És a dir, la llista aquesta és com a infinita, ens podríem posar poètics i tot, no? És a dir, avui dia feu 50.000 coses, però seguiu sent l'embolcall i la cara de la sanitat pública a ulls del ciutadà que arriba a un centre sanitari. Al vostre títol hi hauria de dir dono la cara pel sistema i a sobre faig miracles. En parlarem després una mica sobre aquesta imatge de comunicació i sobre el vostre paper, el vostre rol com a comunicadors de proximitat, que a mi és una cosa que m'agrada molt insistir en alguns detalls. Però ara vull insistir en altres canvis que estem vivint i que evidentment ens afecten a tots, perquè en paral·lel ha canviat el sistema i el sistema sanitari s'ha fet d'una gran complexitat. La cosa és que pels usuaris realment és embolicat quan entres en el sistema sanitari i no s'acaba amb una visita del metge, sinó que t'han de derivar a un lloc o has d'anar a un altre. Perquè jo crec que no us feu a la idea de fins a quin punt la gent trobem complex el sistema sanitari quan te poses a preguntar. I no saps exactament qui gestiona l'hospital, qui no el gestiona, ni ho has de saber possiblement, però saps que allò és d'una enorme complexitat que et supera. Per tant, sovint, quan anem al metge, a mi m'agrada dir que els ciutadans som com si anéssim amb els ulls embenats, som cecs, i necessitem que algú ens faci de pigall, ens faci de lazarillo, esperant, això sí, que aquell lazarillo no et faci putades. Però, evidentment, necessites algú que et guiï pel sistema perquè tu no saps moure't per aquell sistema sanitari que és complex. I és tan complex que sovint a mi això sempre em passa. A mi sempre que em donen un volant, me n'adono que he d'acabar anant a preguntar què he de fer, quin és el pròxim pas que he de seguir. I no sóc idiota. Per tant, aquesta sensació de que ha canviat el sistema i als ciutadans ens costa d'entendre determinades coses i no som conscients o som molt conscients de la complexitat que hi ha, és important. I després hi ha molts més canvis que també per mi són transcendents, perquè és que fins i tot han canviat les aspiracions dels usuaris, les aspiracions dels pacients. És a dir, morir-se ha deixat de ser normal. Esperem del sistema sanitari que sempre et salvi, que sempre et curi, que res no pugui fallar. I si et mors és que algú té la culpa, algú no ha fet la seva feina correctament. No crec que sigui una broma. De veritat penso que aquest canvi de percepció és molt important. La gent abans es moria i es moria perquè Déu ho havia volgut. No s'havia de qüestionar res més. S'ha mort, pobre. De què s'ha mort? Mira, del mal dolent, s'ha mort de vell, s'ha mort, li ha fallat el cor. I ningú qüestionava que hi pogués haver un culpable. Avui dia, el sistema sanitari t'ha arribat i arribes a confiar tant que et fa creure que morir no és normal i que si mores és que alguna cosa ha fallat i algú no ha fet les coses malament. Per tant, o del cap en surts viu o presentes un full de reclamacions que no pots presentar perquè estàs mort i ho ha de fer la teva família per tu. En definitiva, abans la gent anava a Lourdes i ara va al CAP, on els administratius sou l'equivalent dels porters d'una casa de salut on els miracles són d'obligat compliment. Aquesta exigència ciutadana jo de veritat que trobo que és una pressió. Jo no voldria ser metge.
perquè trobo que és una pressió terrible. És a dir, insisteixo, abans et moria el viu s'havia mort. Avui dia sempre busquem tres peus al gat. En això a vegades penso que sempre ens hem enrigut molt dels nord-americans que tenen aquesta tendència abusiva de tot denunciar-ho, però és que aquí jo crec que anem pel camí fins i tot el superarem. Però és que també han canviat les aspiracions del sistema, és una mica el que parlàvem abans. El sistema avui dia com a ciutadà què t'està dient? El sistema ja no tan sols et vol curar, sinó que s'esforça a millorar la teva salut fins i tot quan no estàs malalt. Tela, que és un canvi molt important, ho canvia tot. Tu abans representa que anaves al metge o anaves al CAP o anaves a l'hospital quan tenies alguna cosa. Ara representa el sistema sanitari, et diu a tu com a ciutadà que pot fer alguna cosa per tu encara que et trobis bé. Clar, això és un canvi tan gros des d'un punt de vista de la història de la humanitat, si voleu, que clar, és important que siguem conscients de que tots aquests canvis són uns canvis que no té, és a dir, el sistema sanitari avui dia no té res a veure amb el sistema sanitari de fa 20 anys, perquè és que ha canviat tot i a sobre segueix canviant tot, que us he de dir. L'altre dia ho pensava, WhatsApp té 10 anys, 10 anys. Cony, costa d'entendre com eren les nostres vides abans del WhatsApp i en fem-ne tots. Facebook en té 15 anys. I abans de Facebook, Twitter en té 10. I són canvis que hem assimilat a les nostres vides d'una manera bestial, perquè tot és en procés de canvi avui dia. És a dir, hem de ser conscients que estem vivint una de les grans revolucions de la humanitat. Possiblement només comparable al que va ser la revolució neolítica, que com sabeu és quan els humans vam decidir passar a ser sedentaris, estar quietets, i vam inventar l'agricultura. Possiblement no ha canviat mai tant el món des d'un punt de vista conceptual com estem veient ara canviar. En el meu ofici, per exemple, el de periodista, ja hi ha màquines que escriuen. En diríem allò, a mi m'agrada dir, són termòmics del periodisme. I poses allí una mica els ingredients, li dones la informació bàsica i una màquina que et treu un redactat impecable. Impecable. Per tant, cal que assumim que som en un procés de canvi absolut, a tot arreu, miris on miris, i que lògicament això provoca desconcert en totes les parts. D'una banda, entre els usuaris, que hem de reaprendre a anar al metge. D'una altra, entre els treballadors, que heu vist redefinides absolutament les vostres funcions i que veieu, lògicament, amb por determinats canvis. Per tant, faria 3 primers titulars. Primer, aquí estem tots desorientats, els usuaris també. Segon, ningú ha dit que salvar vides fos fàcil i vosaltres també sou una part essencial d'aquest engranatge. I tercer, no és opcional si volem canviar o no volem canviar. El canvi és igual. No és una qüestió de plantejar, no, és que jo tinc voluntat de canvi, no, el canvi és l'única constant i avui dia això és impepinable, el canvi és l'única constant. Per tant, o intentem fer alguna cosa per adaptar-nos al canvi o dimitim. I no es tracta, diguéssim, d'intentar competir amb les màquines, perquè no podrem. És a dir, què podem fer en l'exemple periodístic si hi ha màquines que escriuen? Intentar escriure i explicar les coses d'una altra manera, d'una manera més personal, buscar més una veu pròpia, no escriure els humans com si fóssim robots. I des d'aquest punt de vista entenc que en el vostre cas, pensava aquests dies, pot ser semblant. El problema no és la màquina que et dona els números, el problema és que la vostra feina hagi de ser personalitzar més aquesta atenció, veure què podeu aportar en el sentit d'identificar demandes, avançar-vos en la facilitació de gestions, anticipar problemes i moltes altres coses que jo no diré perquè no sé, no? Perquè si ens entestem a pensar que el problema són les màquines expenedores de tandes és que possiblement no hem entès que el sistema sanitari ha canviat, que les expectatives dels usuaris han canviat, que el que el sistema et fa creure que pot fer per tu ha canviat i que el món ha canviat. Ens agradi més o ens agradi menys, el món està canviant. I això és fàcil? No. No ho és. Al capdavall, jo no em canso de dir que el paper sempre ho aguanta tot. Tu pots fer plans i projectes meravellosos i tot quadrarà perfectament. Però sovint no funcionen per una cosa molt elemental, que és que perdem de vista que els humans som imperfectes. Sense oblidar que també calen recursos per fer les coses
i tenim molt en compte una teoria que estreno avui i que desenvolupo per primera vegada a la vida, que és la teoria dels imbècils. Tu pots fer 1000 plans sobre el paper, però quan tractes amb persones mai no pots oblidar que sempre existiran un percentatge important d'imbècils. Vull dir, per exemple, que la teoria d'escurçar distàncies i que l'atenció sigui personalitzada és bo, sempre. Però la pràctica ha de tenir en compte que aquesta atenció de curta distància personalitzada també inclou l'atenció a un percentatge X, més o menys elevat, de maleducats i d'impresentables i de gent que no entén res i que algú ha d'aguantar i que et poden fer saltar tots els plans i protocols pels aires. I aquest algú, per norma general, sou vosaltres. Normalment, insisteixo, els papers i els plans no parlen dels impresentables, però hi són. I la veritat és que a mi no em costa gaire imaginar-vos a vosaltres amb agulletes als malucs de retenir-vos per no saltar la jugular de la gent que hi ha a l'altra banda del taulell. I tinc una amiga administrativa sanitària que sempre diu, i m'agrada molt aquesta frase, tu no saps fins a quin punt la gent està pirada fins que no treballes en el sector sanitari. Mireu, sense anar més lluny, no us penseu que parlo d'altres. Puc parlar de mi. Jo, per exemple, sóc un desastre en temes de salut. Un absolut desastre. Jo sóc el típic usuari que té por d'anar al metge perquè li trobarà alguna cosa. I no us enganyo, és a dir, hosti, ja hi aniré, encara em trobarà alguna cosa. Quan normalment el que et diuen és que la gent suposadament fa el contrari, quan té alguna cosa hi va perquè vol que li trobin el més ràpidament possible. A mi em fa por anar al metge, perquè penso que sempre em donarà una mala notícia. Per tant, en aquesta gestió i en aquesta atenció també s'ha d'incloure que hi ha pacients que som rucs, que hi ha maleducats, que hi ha noves races, com ara els instagramers, que hi ha dones que són capaces de penjar els pits a Instagram i no n'has de fer una mamografia. Hi ha els típics enterats, que són els que ja ho saben tot perquè ja ho han mirat a internet i que són els que es pensen que els metges van sempre amb el fonendo i les telefonistes i les administratives sanitàries aneu sempre amb el telèfon, i algú ha de tractar amb tota aquesta diversitat de gent que no són perfectes i les màquines no se'n sortiran, ja us ho dic jo. Jo no crec que hi ha màquines que explotarien des d'aquest punt de vista. Hi ha màquines que entrarien en un cortcircuit davant de determinats pacients. Per tant, és cert, teniu una feina realment complicada, molt valuosa i cada cop més important, el qual és una sort. Hi ha feines com la de periodista que cada cop té menys prestigi. La d'administratiu sanitari és evident que cada cop té més possibilitats i que la vostra feina és més important, tot i que sigui molt desconeguda pels mortals ignorants, com ara jo. Però tot plegat no ens ha de fer perdre de vista, i aquí és quan entrem en aquest tema de comunicació i d'atenció, un fet que és essencial, i és que sempre heu de tindre present, per difícil que sigui, que les persones que teniu al davant, fins i tot els més maleducats i els més impresentables i els instagramers i els enterats, preferirien no ser en un CAP o en un hospital quan hi van. Preferirien ser a casa seva. I n'hi ha molts que si rasques una mica tenen molta por que aquell dia els marqui la vida d'aquell moment en endavant. Jo, per exemple, us confesso que a mi em fa por fins i tot anar a fer una anàlisi de sang. Jo no soc donant de sang perquè temo que em punxin, una cosa tan elemental, i em culpo, i penso que ja hauria de fer, però no puc. Des d'aquest punt de vista, a tothom li agrada sentir-se ben tractat. Jo tenia un tiet avi que va ser metge a la guerra i sempre deia que cura más la mercromina, cura tant un abrazo com la mercromina. I és veritat, és a dir, el fet de sentir-se ben atès quan tu arribes a un centre sanitari és molt important quan una persona té un problema i normalment se suposa, també n'hi ha que hi van de gust, que a vegades hi ha centres d'assistència primària que semblen clubs socials, però realment se suposa que la gent quan va al metge és perquè té alguna cosa. I avui dia els experts en comunicació sostenen que la comunicació és absolutament tot. El que dius quan agafes el telèfon, el tipus de bata que porta, no és només la comunicació en xarxes socials. Comunicació és també la cara que tu li poses a un usuari quan et ve al centre d'assistència primària
a un pacient. I és també entendre coses tan bàsiques com que parleu un idioma molt estrany. És a dir, feu anar les sigles amb una facilitat que realment és esgarrifós. Fora del vostre món, un PET és un PET i no és pas ho tinc apuntat, una tomografia per emissió de positrons. O jo recordo, i aquest de veritat ho he explicat ho explico sempre perquè és que m'agrada molt i és cert, jo recordo una vegada una senyora gran al CAP en què l'administrativa sanitària de torn li va dir: senyora, vostè és una espontània i no té la tis. Què vull dir amb això? Que és lògic que com a llenguatge intern, això és molt útil, però sovint, i això passa, és a dir, teniu aquesta tendència que li acabeu explicant, és com si parléssiu un altre idioma, o si voleu com si parléssiu com els germans Ozores, aquells que parlaven d'aquella manera que no se'ls entenia res. Clar, combatre això no és cap tonteria, és la principal eina de comunicació del sistema sanitari, possiblement. Un somriure i explicar bé les coses a l'usuari que arriba, al pacient que arriba. I escolteu, acabo que em deien que vagi acabant. Això sí, cal que siguem conscients d'una cosa que és fonamental. Ho podem fer tot millor. Hem de canviar sí o sí a la força, perquè canviarà encara que no vulguem. Tot canviarà encara que no vulguem. Per tant, ens hem d'adaptar al canvi, ho podem fer millor. Podem fer el millor sistema sanitari del món, que el tenim, al meu entendre. Però, malgrat tot, hi ha coses que no podrem canviar de cap de les maneres. No podrem canviar que quan algú té alguna queixa us l'adreci a vosaltres. No aniràs al metge a explicar-li segons què. Si els metges per a alguna gent encara són senyors, són els mags de la tribu. Per tant, hi ha una sèrie de coses que no canviarem mai. Aniràs a queixar-te a algú i no serà el metge, ni possiblement serà l'infermera, serà els administratius sanitaris de torn. I després hi ha una altra cosa que és elemental, i insisteixo en el que us deien. Ho farem tot molt bé, però els imbècils no s'exigiran mai. Gràcies.